La marxa dels vigatans celebra aquest divendres la seva 15a edició a 9:15 de la nit a la plaça Major de Vic. L'acte va néixer el 2003 per impulsar la celebració de la Diada Nacional de Catalunya a Osona i també commemorar els fets de 1714, quan diferents columnes surten de pobles d'Osona cap a la capital. En aquesta edició s'estrena una estàtua en homenatge a Bac de Roda. L'obra, de Marià Dinarès, fa 2×2 metres i uns 60 centímetres d'alçada, simbolitzant la senyera. En aquesta s'hi llegirà el popular text que actualment hi ha a la plaça penjada en un lloc poc visible. El text diu: "No em maten per ser traïdor, ni tampoc per ser cap lladre, sinó perquè he volgut dir que visqui sempre la pàtria." L'estàtua, col·locada ben bé al costat de l'església del Carme, ocuparà un lloc molt a prop on va ser penjat Francesc Macià el 2 de novembre de 1713 per ser un dels partidaris de Carles d'Àustria. La iniciativa sorgeix del Patronat d'Estudis Osonencs i fa més d'un any que s'està gestant. La figura s'inaugurarà una hora abans, a 9:15 del vespre. Tornant a la celebració de l'edició d'enguany de la Marxa dels Vigatans, Xevi Font substitueix a la companyia dels comedians, tot i que a grans trets no hi haurà canvis en línies generals. En l'espectacle també hi participarà el músic i compositor Arnau Tordera i comptarà amb la presència del president d'Òmnium Cultural Jordi Cuixart i Pilarín Vallès, l'homenatjada. Aquest 2017 és el tercer any que l'esdeveniment té lloc a la plaça Major de Vic en lloc de la plaça de la Catedral, conseqüència que la marxa s'ha anat tornant en cada edició més participativa. D'altra banda, continuant amb els actes oficials de la Diada Nacional de Catalunya a Vic, diumenge tindran lloc els actes oficials que se centraran en l'ofrena floral a la plaça commemorativa de Francesc Macià a 8:15 del vespre i encapçalada per l'alcaldessa de Vic. I en una conferència a la Sala de la Columna a 8:00 del vespre, que enguany pronunciarà el diputat al Parlament Europeu Ramon Tremosa.